Felicitacions a la delegació del Govern de Catalunya a França per dedicar aquest any a la celebració de l'11 de setembre a la gastronomia. La gastronomia és l'excel·lència de les coses del menjar i és part cultural dels països. França ho sap molt bé i Catalunya també. Vaig tenir l'honor l'any passat de rebre el Premi Nacional de Cultura per la cuina, per la gastronomia. De fet, ens emparella en França una mediterrània que va portar una cultura que venia de lluny i que els dos països vàrem acceptar. Ens uneix en França receptes on l'all està molt ben col·locat i dona el perfum, o plantes oloroses i perfumades que donen un rostit a aquella personalitat. També hortalisses que amb diferents receptes ens emparellen, o una fruita tan deliciosa com és el raïm convertida en vi, que els dos països ho converteixen en productes per seduir a la humanitat. Enhorabona, bon 11 de setembre a tots!